traduït aquesta ampliació d'esport, que és molta, hi ha hagut molta feina aquí. Agrair la bona predisposició sempre de la conselleria per el manco, per tenir les bones parades, que jo crec que això és important, per poder escoltar les opinions, diferents opinions, de diferents sectors, de diferents entitats, amb interessos totalment diferents, moltes vegades, i han estat capaços de, sense fer massa renou, perquè jo crec que s'ha sentit l'ampliació d'esport, no és que no ha hagut un renou en contra d'aquesta ampliació, sinó que hem anat modulant, i jo agrair aquesta predisposició. Després, recordar que això neix de fa molt de temps, que tenim un port molt més alt, molt més gran, i aquí hi ha persones que el varen patir, i quan dic patir, vull dir en primera persona el varen patir perquè els varen tirar ous, per dir d'alguna manera. Jo recordo plenaris que m'han contat a mi que varen ser sucosos i varen ser, gustosos i molt, amb una remor molt, molt forta. No? Per tant, crec que és important avui que aquestes persones que varen proposar la primera ampliació, crec, aquí estan representats. Per tant, moltes gràcies, perquè això és fruit vostre, també. I després, el que també m'agradaria agrair és que hi ha un document tècnic, hi ha una full de ruta, però per mi el valor més important que té aquest parc natural actualment és l'equip de feina que té. És un equip de feina que ha estat capaç de apropar el poble d'Artà en el parc natural. I això era una de les coses que nosaltres passàvem pena. Aquest equip de feina que tenim ara encapçalat per Antoni, i crec que ho puc dir públicament, han estat capaços de fer un port i de fer un parc natural, que és un parc natural que genera activitat, que genera coneixement i que genera una cosa molt important, que és calen sobre els lots. Les du aquí, explica la natura que tenim, ho explica tot, i per mi el valor més important que té ara el parc natural, a part de tot el paisatge, és aquesta feina que tenim. Per tant, aquí, sort, ventura, envant, i tenim una eina que entre tots hem d'anar cuidant i millorant, perquè després vendrà un pruc, que crec que jo això ho acabarà de provar. Moltes gràcies a tot, Miquel. La feinada que has fet, Miquel, jo ho vull agrair públicament, perquè sempre has estat receptiu en les diferents postures que hem tingut. Moltes gràcies. Tots els problemes que han tingut, perquè són, ja sabeu, parcel·les privades, de titularitat que ja no són públiques, i que això en el conseller pues, li ha dit un mal de cap consensuar la feina que ha fet. Per tant, des d'aquí, des de la seu del Parc Natural de Llevant, vull agrair la feina que ha fet en Miquel, el conseller, perquè vull dir, és d'agrair l'esforç que ha fet per arribar a bon som. Vull dir, a veure, que avui presentam una ampliació, però el dia a dia i els anys han estat molt, molt llargs. Vull dir, vosaltres no ho heu patit, però nosaltres, com a polítics, Artà, Catapera i sobretot la conselleria, ho hem patit més a més. Per tant, vull agrair a tots els que han participat en aquesta ampliació. En els moments de tensió que han hagut de posar un pot de pau perquè això pogués ser una veritat, i sobretot, des de Catapera, nosaltres el que volem és això, vull dir, controlar els usos que se podran fer dins aquesta ampliació, que això està molt clar, i sobretot nosaltres teníem una pedra que en el camí que era complicada, i que una vegada més el conseller també la mos ha llevat de davant, que ha estat el pàrquing de Calabuga, com tots sabeu. Per tant, això ha estat una passa que per nosaltres és la més important de 40 anys d'història de Catapera, sense cap dubte, i ja li vaig agrair en el conseller en el Parlament, però aquí públicament he d'agrair la feina que ha fet no només en el pont i en el parc natural d'hivern, però sinó també a de fora, perquè el pàrquing és un element extern, però que també no s'ha oblidat de Catapera i de la importància que té el pàrquing de Calabuga per la zona turística. Per tant, estem d'enhorabona a tots. Gràcies. Molt bon dia a totes i a tots. Valdes, moltíssimes gràcies per les vostres paraules. Amics, amigues, jo he de fer una cosa que la tenia molt clara. El Valdes d'Artà feia referència i jo, òbviament, també me veig en l'obligació, inclús moral, de fer aquesta referència a totes aquelles persones que vareu lluitar, que heu lluitat des del minut zero, perquè avui en dia aquest parc natural tingui la fesomia que té.
i el minut zero d'aquest parc natural no és ni l'any 2015 ni l'any 2019, que és quan jo com a conseller puc respondre, no? Com degut en el càrrec que he anat ostentant aquests darrers anys, sinó des de l'any 2099, 2001, i no, ningú vos ha d'explicar tot el que va suposar, doncs, la iniciativa de simplement protegir. I això jo crec que és, doncs, un missatge que hem de repetir. L'únic que se volia fer, l'únic que se va fer, va ser protegir aquesta terra. L'únic que se va fer va ser doncs, generar un reservori de biodiversitat i de patrimoni natural per aquesta terra. I això va suposar doncs, una campanya encarnissada per alguns partits polítics, però també per part dels agents socials i econòmics. I això no s'ha de permetre. Hem de seguir persistint amb la voluntat de seguir protegint aquesta terra i sobretot també de seguir generant la possibilitat de que les generacions futures presents aquí, que és un goig vorellès, doncs tinguin la capacitat de poder gaudir dels ambients paisatgístics i naturals que molts de nosaltres hem pogut gaudir i disfrutar. Per tant, les meves primeres paraules d'agraïment sincer a totes aquelles persones que vareu lluitar, però que sobretot vareu patir i vareu persistir perquè avui això sigui una realitat. Aquest parc va ser declarat l'any 2001 i per una decisió estrictament política, l'any 2003 va ser reduït a la seva mínima expressió, circumscrivint els seus límits única i exclusivament que les finques públiques que hi havia en aquell moment. Han passat molts anys, hem possiblement tardat massa en tornar a recuperar la dignitat d'aquest parc, però avui, entre totes i tots, entre tots els que som aquí i molta altra gent que ha donat suport i alè en aquesta iniciativa, podem dir que l'ampliació del Parc Natural de Llevant és una realitat. A més, ha estat una ampliació que ha estat, com se comentava abans, molt treballada. Hem intentat que hagi estat el més consensuada possible, perquè tothom se pugui sentir partícip i pugui estimar aquest nou espai natural protegit. Han convertit o han fet d'Espai Natural de Llevant l'espai natural terrestre més gran de les Illes Balears, el segon parc natural, el parc natural més gran de l'illa de Mallorca. Per tant, un parc natural que té una capacitat integradora d'hàbitats terrestres i marins molt important. Un parc natural que divergeix també d'altres espais naturals protegits, inclús altres espais naturals protegits que tenim en ambients muntanyosos. Òbviament, no és el mateix espai natural de Llevant que el paratge natural de la Serra de Tramuntana, amb dos muntanyosos però amb característiques ambientals, paisatgístiques i ecològiques diferents, no? I que, per tant, és molt important també seguir treballant amb aquesta diversificació de la protecció, bàsicament per aconseguir aquests reservoris, no? Aquests reservoris que ens permetin tenir unes illes persistents de cara en el futur. I després també, òbviament, he d'agrair a tot el personal que actualment treballa en el parc i que fa i ha fet possible que doncs, avui puguem estar aquí i que ho puguem fer també amb l'organització d'una diada, d'una jornada que també dona peu el que per mi és una de les coses més importants de la feina que feim, que normalment és la gran oblidada, però que per mi és la més important, que és l'educació ambiental. L'educació ambiental és el primer escaló per conèixer i per tant és el primer escaló per estimar. És importantíssim que fomentem dins dels àmbits institucionals, però també dins dels àmbits familiars, aquesta educació ambiental. Estimar i conèixer la natura segurament serà la garantia de protegir-la i conservar-la de cara en el futur, i jo crec que doncs, les generacions que venen els propers anys també han de tenir aquest aprenentatge i aquest llegat. No? I per acabar, doncs això, donar-vos les gràcies a totes i a tots els que heu vengut, a totes i a tots els que haguessin vengut i no poden venir, però sobretot a totes aquelles persones que estimen la natura i que fan feina també del seu dia a dia per conservar-la. Jo vos convid de veres que sentigueu aquest parc natural vostre i que sobretot també el passeu de cara en el futur, perquè els que mos venen darrere també se l'estimin. Moltes gràcies. Passat. I la mollam aquí
perquè una vegada que passen l'hivern, que normalment ho fan tots junts, comencen a cercar el territori i comencen a cercar quin és el lloc que més els agrada, doncs per fer-se casa seva. I aquest parc pot ser una bona idea, no? Sí. Pot trobar llocs per dormir. Ara que el més gran pot trobar més llocs. I de la mullem aquí a més citar la casa seva. Vinga, la deixem en terra. Ben preparats. La deixem en terra. L'art de vinya, no? Cap a mi no, eh? Claro, ahora voló.